Hola, bona tarda. Moltes gràcies per estar aquí. Com veieu, un nou espai on reivindiquem la injustícia de les persones que tenim a la presó i tenim a l'exili. Hem volgut canviar el format, volem que sigui un espai on puguem parlar, on puguem desfogar-nos de totes aquestes injustícies que estem vivint en aquests últims moments. Us explico una miqueta, allà hi ha la... coses tècniques. Allà tenim pa amb tomàquet i embotit, sí, és un berenar sopar en què el que es reculli, els diners que es recullin aniran a la caixa de solidaritat. Es fan una aportació de 3 euros. Llavors tenim aquí el Joan Anton Font, que ens explicarà, ell sabrà, us explicarà coses, sí, que en aquest moment potser són interessants d'escoltar. I també llegirem el manifest, com sempre hem fet davant de l'Ajuntament. Així que moltes gràcies. I espero que aquest format sigui agradable per a tothom i que el puguem tornar a repetir els propers mesos. Fa 9 mesos que sortim al carrer demanant la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats. Algú pensa que ens en cansarem? Algú pensa que defallirem abans que siguin lliures? La resposta és no. Tot i el canvi de govern, a l'Estat espanyol no ha canviat res. Què han fet? Només han complert la llei apropant els presos. S'ha modificat la façana, però els fonaments són els mateixos. Canviar les persones és fàcil. Canviar aquest estat és difícil, gairebé impossible. La nova fiscal general de l'Estat ja ho ha manifestat clarament. El nou govern espanyol no té cap intenció de variar de posició respecte dels presos. Nosaltres hem de seguir posant de manifest i denunciant les injustícies dictatorials de l'Estat espanyol. Europa els està desmuntant els arguments. No pot ser que a Europa les seves acusacions no es considerin delicte, i aquí sí. Al segle XXI, i en un país europeu que s'anomena demòcrata, això és il·legal, i per tant ho hem de denunciar. Hem de sortir al carrer els cops que convingui, avui, cada mes i cada cop que faci falta, fins al seu alliberament. És creïble la justícia espanyola quan encara fa el que li diu el govern? No, de cap manera. El jutge Llarena està fent el ridícul més gran de la seva vida mantenint persones a la presó per causes inventades i que a Europa no existeixen. El govern de l'Estat espanyol està demostrant la no separació de poders? La resposta és sí. Aquests dies, Alemanya ens ha donat una lliçó magistral. Si una cosa no és delicte, hi ha llibertat. Què passa a Espanya? Per què no s'actua igual? Contínuament diuen que no es pot trencar la unitat. De quina unitat parlen? Ells el que volen és unir-nos davant la manca de llibertat d'expressió, l'acceptació de la corrupció, l'opressió del poble català, la censura de la televisió pública catalana, la criminalització d'alcaldes, mestres, cantants, artistes, la violació dels drets fonamentals de les persones amb total impunitat. Davant d'aquestes males intencions, hem de ser forts, ho hem d'afrontar junts i combatius. Només serem capaços de vèncer quan fem la República Catalana. Exigim l'alliberament immediat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la retirada de les causes contra els represaliats. Us volem a casa. Llibertat, presos polítics, llibertat, presos polítics.
Bé, molt bona tarda a totes i a tots. Primer, molt agraït a la territorial d'aquí, de Montblanc i de la Conca, per organitzar aquests actes que ens mantenen ferms i ens mantenen viu tot el que està passant i tot el que hem d'anar reivindicant. Ens queden moltes coses per fer, aquests actes són necessaris, i moltes gràcies també per haver-me convidat com a mínim a compartir unes reflexions amb tots vosaltres. Són reflexions que són meves. Espero que ens ajudin, o si menys no, a tenir criteris diferents, a si sabem o tenim alguna intuïció per on poden anar les coses i poder-ho encaminar des de la situació en la qual estem. Clar, no m'agradaria començar fent una referència precisament als nostres presos i preses polítics i als nostres exiliats i exiliades. Estem per ells aquí. Però no només estem per reclamar la llibertat de les preses i dels presos polítics. Estem també, no podem perdre quin és el nostre objectiu fonamental, que el nostre objectiu fonamental és fer efectiva la República de Catalunya. I per tant, aquests són els dos guions. Un no pot deixar a l'altre. I si hem de ser justos, només utilitzaré la xuleta per això, perquè no em vull deixar cap nom, crec que hem de dir tots els seus noms, perquè els hem de recordar fins que un dia ens els sapiguem de memòria, perquè ja en tenim 16 i alguns més que poden caure. Pel Jordi Cuixart, pel Jordi Sánchez, per l'Oriol Junqueras, pel Joaquim Forn, per la Carme Forcadell, per la Dolors Bassa, pel Raül Rameva, pel Jordi Turull i pel Josep Rull, 9 presos i preses polítiques. Pel Carles Puigdemont, el president, pel Toni Comín, per l'Anna Gabriel, per la Marta Rovira, pel Lluís Puig, per la Clara Ponsatí, per la Meritxell Borràs, que els tenim a l'exili. Perdoneu, Meritxell Serret, perdoneu. I pels que encara no hi són, però que ja tenen la interlocutòria de processament, que poden caure aviat, com són el nostre cap dels Mossos d'Esquadra, Josep Lluís Trapero, com són César Puig Ballenc, que era secretari d'Interior, com són Pere Soler, que també ho tenen a les portes i que els hem d'anar recordant, com són molts i molts catalans i catalanes que encara els estan citant per manifestacions senzilles, per manifestar quin és la seva voluntat, quin és el seu pensament, i que els estan citant els jutjats amb aquesta estratègia de la por que fa temps que va començar l'Estat. Per tots ells, que hem de recordar-ho i hem de pensar, no en tenim prou en reclamar la llibertat dels presos polítics, que sí. Hem de reclamar la implantació efectiva de la República. És aquest el camí. I per fer-ho, i per veure com ho podem fer, perquè jo crec que estem tots en una situació de dubte, com ho farem després de tot el que hem fet, a mi m'agradaria fer una reflexió sobre el que han fet fins ara. I començant per el més important que han fet. El més important és el referèndum que van fer el dia d'octubre. I ho dic ben clar, referèndum, perquè molta gent està dient que allò no era un referèndum. Si se n'en recordeu, el referèndum no estava a les agendes polítiques dels partits de govern del Parlament de Catalunya ni de govern. Si se n'en recordeu, el referèndum va sortir de 5 tarragonins que van tenir una idea, que la van presentar al secretariat nacional, que el secretariat nacional de l'ANC va acceptar aquesta idea com a correcta, que va fer una campanya per tot el país, que ho va sotmetre a la voluntat de tots els socis i sòcies de l'Assemblea i que van decidir tots els socis i sòcies de l'Assemblea que el que havien de fer era fer un referèndum. I aquest escenari va ser el que després el govern de la Generalitat de Catalunya i el Parlament van decidir acceptar com a escenari correcte. I jo crec que aquí la van encertar. Si se n'en recordeu, quan estàvem preparant l'1 d'octubre i anàvem parlant pel país, van començar una estratègia per lluitar contra l'estratègia de la por de l'Estat. I si se n'en recordeu, parlàvem de delictes, que ara ens els sabem tots de memòria, rebel·lió, sedició, prevaricació i malversació. I si se'n recordeu, dèiem que nosaltres no faríem cap delicte, que ho havíem estudiat, que ho sabíem, que no hi havia delictes, i que ells també ho sabien. Però el fet que no hi hagi delictes no vol dir que l'Estat actuï, i que n'estaven convençuts que obririen diligències penals contra tots els actors principals de tot el procés. Com així ha sigut? I aquest va ser el nostre primer error. Aquí vam fer el nostre primer error. Nosaltres pensàvem, home, hi ha una part de la justícia espanyola, l'Audiència Nacional, alguns jutjats d'instrucció, que no en tenien cap mena de dubte, que no n'eren d'imparcials. Però pensàvem que la justícia en general espanyola sí que era imparcial. Pensàvem que el Tribunal Suprem hi hagués ficat seny i hagués analitzat aquests delictes tal com són de veritat. Però aquí hem descobert una cosa. El sistema judicial espanyol en general ha tingut dos principis al qual enfrontar-se. Un és el principi de la democràcia, que està directament lligat amb el principi de la legalitat,
i un altre és el principi de la integritat territorial. I quin principi han decidit defensar els jutges de l'Estat espanyol? Han decidit defensar el principi d'integritat territorial per sobre el principi de democràcia, per sobre el principi de legalitat. En el qual s'han tornat en garants de la unitat d'Espanya. En el qual s'han tornat en parcials. Són parcials, seran parcials, no els tindrem mai en una situació imparcial. I això ens ha abocat a tenir que dependre de la justícia internacional, de la justícia europea. Estem veient com la justícia dels altres països estan actuant. I ara estarem, quan acabin tots aquests processos penals, que ja ho sabem com acabaran, ens n'haurem d'anar a Europa, als tribunals europeus, perquè posin els tribunals espanyols al seu lloc. Però quant de temps passarà a que es pronunciïn els tribunals europeus? Ens podem esperar tant de temps tenint els nostres presos a les presons perquè els continuarem tenint? No ens podem esperar tant de temps. I com podem procedir a la llibertat dels nostres presos? Amb el nostre objectiu fonamental, que és en fer efectiva la república que està proclamada. No tenim cap altre camí, que aquest és el camí primordial. I clar, la pregunta que ens hem de fer és com ho farem. Perquè vam tenir un escenari, vam tenir un guió, anem a votar. Per què vam anar a votar tots a l'1 d'octubre? Vam anar a votar per passar el dia? Vam anar a votar perquè algú negociés no sé què d'aquí no sé quant de temps? O vam anar a votar perquè si guanyava el 6 es proclamés de forma immediata la república? Vam anar a votar perquè si guanyava el 6 es proclamés la república. I què pensàvem? Què havíem dit? Home, es proclamarà la república si realment hi havia un principi que havíem definit, que era el principi d'efectivitat, el govern de la Generalitat controlava el territori i controlava les persones. Van dir, home, doncs sí, el govern de la Generalitat controla el territori i controla les persones. No ho controla tot, perquè és impossible. De vegades sembla que els catalans, si no està tot lligat i ben lligat, no són capaços de tirar endavant. Si no controlem la frontera, si no controlem el port, si no controlem la duana o si no controlem encara la nostra capacitat impositiva de crear impostos per finançar-nos, doncs ja ho farem, que estem en una situació de control del territori més gran que qualsevol país que hagi arribat prèviament a la independència. Pel motiu que sigui, això va tirar enrere. I ara, aquesta part que és tan important, l'efectivitat, el control sobre el territori i el control sobre les persones, l'hem perdut. I l'hem de tornar a guanyar. Val? I la pregunta, i com ho farem? Què farem a partir d'ara? Quin escenari tenim? Tenim un govern de la Generalitat, amb unes forces parlamentàries majoritàries, que diuen que el seu objectiu és fer efectiva la república. Ja tenim alguna cosa positiu. Per l'altra banda, l'Estat espanyol, tenim un estat que diu que vol pactar. Home, sempre és millor que digui que vulgui pactar que no pas el que teníem fins ara, que no volia pactar. I això quins escenaris ens porta? Mireu, primer escenari, l'escenari del pacte. Segon escenari, l'escenari del no pacte. Vaig intentant desgranar els dos escenaris. L'escenari del pacte, primer pacte possible, que jo crec que és el desitjat per tots. Pactem un referèndum sota els auspicis de la comunitat internacional i que sigui vinculant. És una possibilitat, a veure si l'accepten. Segon pacte, possible. Incrementem l'autonomia de Catalunya, incrementem, modifiquem l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i a veure si tira endavant. Serà complicat, perquè la major part dels que vam anar a votar l'1 d'octubre no sé si se sentiren massa còmodes amb aquest pacte, que a més si hem de modificar l'Estatut, l'haurem de referendar amb un posterior referèndum, a veure què farem els que no volem un Estatut d'Autonomia nou, sinó que volem una república efectiva. Tercera opció, que no hi hagi pacte, que no hi hagi acord en tota la negociació. Que no hi hagi acord, que no hi hagi pacte, és un escenari idèntic al de no pacte. I cap on ens porta el que no hi ha pacte? Cap a dos situacions total i absolutament confrontades, radicalment confrontades. Per una part, l'independentisme, que haurem de tirar endavant, si volem tirar endavant, cap a una declaració unilateral per proclamar l'efectivitat de la república, cap a un unionisme que tornarà amb el 155, que tornarà amb la repressió. Val? Aquests són els escenaris que ens podríem trobar. Quin crec jo que és l'escenari millor? Segurament el més poc probable, que hi hagi un èxit de pacte, que l'Estat digui, doncs sí, estem d'acord en fer un referèndum pactat sota seguiment internacional per saber quina és la voluntat del poble de Catalunya i si es guanya amb aquest referèndum, doncs endavant en la independència. Però això és un desig. Val? Què crec que passarà realment? Doncs que no hi haurà pacte. I què hem de fer per proclamar la república? Què tenim?
Què tenim ara? Bueno, tenim bastantes coses. Tenim una declaració política, que no és suficient però és important, que la va fer el Parlament de Catalunya. Tenim un 1 d'octubre, que no és suficient però és important. No tenim control sobre el territori i les persones. Esperem que aquesta sigui una de les tasques principals que faci el govern de la Generalitat, tornar a aconseguir el control bàsic, no total i absolut, però el control bàsic sobre el territori perquè hi hagi un dia que es pugui fer efectiva la República. Tenim això. I a més, la internacionalització del procés, que jo crec que s'està tramitant d'una forma correcta. Cada vegada els mitjans de comunicació internacional en parlen més, estem a les agendes internacionals, per tant ens va molt bé a nosaltres aquesta internacionalització. Però amb això no en tindrem prou. Ja hem sentit fins i tot alguna veu del govern de la Generalitat que diu hem de fer un segon 1 d'octubre. Com hem de fer un segon 1 d'octubre? Bé, segurament hem de fer alguna cosa similar quan tinguem aquest control efectiu sobre el territori, que esperem que sigui ben aviat. Però per això ens cal una cosa, i que jo crec que aquesta cosa avui en dia no l'estem veient. Ens cal unitat. Quan l'independentisme ha actuat de forma unitària, l'experiència ha estat d'èxit. A l'1 d'octubre. A l'1 d'octubre no hi havia partits. A l'1 d'octubre hi havia un moviment republicà que volia votar per la independència i vam anar a votar. Quan l'independentisme n'ha separat, què ha passat? Quina ha estat la força més votada a les últimes eleccions que ens ho remenen per la cara dia sí i dia també? Doncs que tenim forces majoritàriament republicanes, però tenen força les que no ho són. Per tant, jo crec que ha de primar l'esperit de la unitat. I com ho podem fer? Per anar amb un punt que sigui tan fort, bueno, tan fort no, que sigui fort, que tingui substantivitat important, que ens permeti a nosaltres, a tot el poble, als nostres representants polítics, a fer efectiva la República. Doncs tenim dues oportunitats d'or. La primera, que comença per la conscienciació i mobilització ciutadana el proper 11 de setembre, que aquesta serà importantíssima, perquè aquest serà un termòmetre important de com està el nivell de reivindicació de la societat catalana cap a la República. Però tenim dues oportunitats importants, que són el proper mes de maig. El proper mes de maig votarem pels nostres ajuntaments i votarem a les eleccions europees. I la pregunta que ens farem, tindrem candidatures republicanes o tindrem candidatures de partits? De dos, de tres, de quatre i de cinc. Els que siguin, que aniran per les seves estratègies pròpies de partit. I a mi, perdoneu-me, la idea que està tirant endavant sobre les primàries, crec que és l'única possible. Allò que se'ns retreu als que estem defensant les primàries, allò que se'ns retreu als que estem defensant les primàries és que no hi haurà pluralisme polític. Com que no hi haurà pluralisme polític a les primàries, que serem la gent del poble els que decidirem qui va als nostres ajuntaments i qui va a Europa? Major pluralisme polític impossible. El que estem fent és dient, no seran els partits polítics qui decidiran qui va al capdavant, sinó que serem el poble qui decidirà. I serà gent de partits, evidentment. I serà gent de societat civil, evidentment. Però serà gent que només tindrà un objectiu. Un, que serà fer efectiva la República. Per tant, crec que com a societat civil, la nostra missió és tornar a recuperar la força. La força que ara hem perdut, la força que algú ens ha manllevat i que ha fet que en aquests moments estem en la situació que estem, que no sabem si som autonomistes, si som republicans o no sabem per on anem. Per tant, recuperem la unitat. Demanem als polítics que vagin a unes primàries, que siguem la gent del poble, els que decidim qui són els nostres representants, perquè només volem que facin a part de les polítiques que facin els municipis, però el nostre primer objectiu és que facin efectiva la República Catalana. Tant se fa si al capdavant del sillón de l'Ajuntament de l'1, del 2, del 3, del 4, i el del partit 1, del partit 2, del partit 3 o de l'associació 4, perquè seran els que haurem decidit nosaltres i seran els que faran efectiva la República. I si no ho fem així, senyors i senyores, ens toca passar uns quants anys que ja veurem què passarà, perquè les estratègies que estem veient que tenen endavant són molt centrífugues, molt de separació i molt de no anar tots a una cap a un objectiu que és l'hora de la República, ja veurem com acabarà, perquè jo crec que no acabarà bé. Per tant, el meu desig, la meva petició, també als representants polítics que aquí tenim
i a tots vosaltres, siguem valents, acabem la feina que vam iniciar l'1 d'octubre, que va ser important, que tots ens hi vam jugar molt, per sort aquí a Montblanc no tant, però a Sarral aquí al costat sí que uns quants s'hi van jugar molt, hi ha molts pobles d'aquí al costat. I que es deixin d'interessos de partit, perquè els catalans només tenim un interès. Volem votar els nostres partits, volem triar quin model de societat, però primer que tot volem la república. Per tant, que acceptin les primàries i que ens deixin triar nosaltres. Senyors, visca, i senyores, visca Catalunya lliure. Bé, bones tardes. Primer vull demanar excuses en nom de tots els alcaldes de la Conca, que ja han fet cap aquí, però han fet una mica tard perquè teníem una reunió en el Consell Comarcal, però l'hem interromput perquè volem que quedi evident que tots aquests alcaldes que ja fa molts dies que han participat i participem amb l'ANC i amb Òmnium en tots els actes que ens convoquen, doncs han volgut estar aquí en tots vosaltres. I res, Font, hem escoltat el teu discurs i l'hem escoltat gent de diverses formacions i de diversos partits polítics. I crec que tot això que ens has dit ens porta una reflexió que suposo que ara comença i que tant de bo, en els pròxims embats que tinguem que lliurar, i un d'aquests embats seran les eleccions al Parlament Europeu i les eleccions municipals, trobem la cert de l'unitat entre tots. Els que volem, desitgem i anhelem una Catalunya lliure. Crec que per part de tots nosaltres les paraules que ens has dit doncs, seran motiu de reflexió i tant de bo la societat catalana i tots els partits catalans evolucionem en fer realitat aquesta desitjada unitat que tu ens parlaves. Moltes gràcies. No defallim, estem més a prop de mai de treure els presos de les presons. El que ha passat aquests últims dies amb els tribunals alemanys ha estat extraordinari, a veure si ho sabem acabar de desencapdallar i que molt aviat puguem tindre tots els nostres dirigents, companys, amics a casa, no a casa Lledoners o Brian, sinó a casa seva entre tots nosaltres. Visca Catalunya lliure. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist.